Pirateria d'anar per casa. Oh, ballant així de bé, segur que sou la sensació a la propera festa pirata! La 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 la. Senyor Coco! La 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 la. Senyor Coco! Senyor Coco, què et sembla si els hi ensenyem als nostres nous amics i amigues l'illa pirata? Podríem començar per la platja dels tomàquets. Bona idea! Tu què dius, Coco? Sí, som-hi! Vinga, va, nois, afanyeu-vos. Sí. Un moment. Senyor Coco, corre, que se'ns farà de nit. Ja va, Va, ja arribo. Uau, és molt bonica aquesta platja. Hi ha un munt de tomàquets de mar. i també hi ha un rierol d'aigua dolça. Però és tot ple de porqueria. Mireu, plàstic per tot arreu. Sí, hi ha ampolles de vidre. Au! Ui, quin mal! Oh, hi ha alguna cosa aquí a dintre. A veure... Oh! És un missatge dins una ampolla. Com? Però si no hi ha res escrit. Res de res. Com? Un missatge secret. Oh, clar! Un missatge és un missatge secret. Clar! Quina emoció! I com ens ho farem per llegir aquest missatge? Potser els nostres amics i amigues ens poden ajudar. Seguint els consells de la capitana Tramuntana. Tant de bo.